Faltava molt poc perquè comencés Nadal i tothom estava feliç i content. Però un fet aterridor va fer trontollar tota aquesta felicitat. Una dona de 40 anys va desaparèixer en una petita vila de tan sols 5.000 habitants, on mai havia succeït res. Al llarg de la setmana varen desaparèixer 5 persones més, una cada dia. La policia desconeixia la identitat dels segrestadors, però sabia que era un sol home. La gent començava a tenir por. Ja no hi havia aliments als supermercats i ningú eixia de casa per temor a ésser segrestat. La por havia envaït aquella petita vila. 7 joves, autodenominats els descobridors de la veritat, varen començar a investigar pel seu compte els segrestos. Tots 7 varen descobrir el lloc on havien desaparegut les 7 persones i la nit de Nadal varen anar a salvar-les. Aquella nit havien de cuidar del petitó Gabriel, però degut a les circumstàncies varen haver d'emportar-se'l. N'Eulàlia, na Natàlia, n'Elisabet, n'Antoni, en Josep, en Francesc i na Carmina amb en Gabriel varen anar a l'habitatge on havien desaparegut les 7 persones. Era una casa fosca, sense llum ni vida aparent, que estava rodejada per un jardí al qual l'única il·luminació que rebia era la dels fanals del carrer. Els 7 jóvens i el petitó varen encendre les llanternes per il·luminar-se i s'hi varen dirigir. La tanca estava semioberta. Varen entrar al recinte de la casa. Solament entrar, varen veure el jardí. En ell hi havia una caseta amb una taula d'escacs. La porta estava tancada i es varen disposar a cercar la clau pel jardí. Durant la seva cerca, varen trobar diversos trossos d'un plat.